Hola, benvinguts i benvingudes a La Ciutat de Fons, un programa amb el que Canal Terrassa vol seguir fil per randa l'actualitat política de la nostra ciutat. I ho fem convidant cada setmana un dels regidors que integren el nostre consistori. Avui parlarem de qüestions realment interessants, atès que ens acompanya la regidora de Turisme i de Solidaritat i Cooperació Internacional. Senyora Teresa Casals, gràcies per acceptar la nostra invitació. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda. Si els sembla, anem a conèixer una mica més el perfil de la nostra convidada d'avui. La Teresa Casals va néixer a Barcelona en el si d'una família nombrosa, eren vuit germans, però el seu pare va trobar feina en una fàbrica tèxtil a Terrassa i una mica fart d'anar amunt i avall va decidir que s'instal·larien a la nostra ciutat. I a jutjar per la seva trajectòria, la Teresa hi va arrelar perfectament. L'any 1986 va ser guardonada com a Terrassa en cada l'any després d'una vida dedicada en cor i ànima a la ciutat. Aquest reconeixement, lluny de significar una relaxació, va ser un estímul per continuar amb una intensa activitat cultural, cívica i política. Va ser regidora de Convergència i Unió entre els anys 1991 i 1995, però va deixar la federació i dos anys més tard va afiliar-se al PSC. De la mà dels socialistes va ser comissionada de la gent gran i actualment és responsable de turisme, solidaritat i cooperació internacional, una tasca que desenvolupa amb l'energia que la caracteritza. De fet, admet que la feina és fins i tot massa treballadora i que marca un ritme que no tothom pot seguir. Ho compensa, diu, amb el bon humor. Afirma estar sempre contenta. A l'hora d'exercir la política hi ha dos referents que té molt presents, Ernest Lluc, amb qui compartia molts ideals, i Joan Major per la claredat del seu raonament i l'amplitud de mires. En relació a l'exministre d'Indústria, Casals afirma que sovint els científics aporten valors molt interessants a la gestió pública per la lògica dels seus plantejaments. De la nostra ciutat en destaca l'esperit solidari de la seva gent. Recalca que això no és pas un tòpic autocomplaent, sinó una certesa ben evident. En canvi, considera que els terrassencs i terrassenques hem de millorar molt pel que fa a civisme i respecte a l'espai públic. El teatre és el seu gran hobby, li hauria agradat dedicar-s'hi professionalment, però els seus pares no ho veien amb bons ulls. Eren uns altres temps. De tota manera, sempre ha estat molt vinculat als escenaris des d'un doble vessant, com a actriu i com a directora. Va ser, a més, fundador de la Federació de Grups de Teatre Mater de Catalunya va reimpulsar l'entitat de cooperació internacional Amics de Fundace Bolívia i durant 13 anys va presidir el casal de Sant Pere. Terrassa ha sabut posar en valor alguns elements que tenien una gran potencialitat turística, però m'imagino mi que fa unes quantes dècades hi havia molts terrassencs que ni tan sols podien pensar que Terrassa tingués cap mena d'atractiu turístic, oi? Hem anat canviant una mica el xip en aquest sentit? I tant, i tant. L'any 92, quan van venir les Olimpiades a Terrassa, i llavors va ser quan es va crear una oficina turística, perquè ja s'havia de promocionar i tal, ningú es podia pensar ni ningú es podia creure el potencial turístic que tenim a la ciutat. Jo crec que ni els mateixos terrassencs ens podíem arribar a imaginar el que teníem, el que tenim, i el que tindrem, no? I el que tindrem perquè, com que constantment estem promocionant la ciutat, li estem donant cada vegada un valor millor al que ja tenim i teníem. Eh? Mm -hmm. Però aquest tindrem és perquè som més coneguts cada vegada, llavors això ens dona un valor. Mm -hmm. Però ja et dic, l'any 92 ningú s'ho imaginava. Semblava gaire una excentricitat, sí, no? Sí, Terrassa, una mm -hmm. ciutat industrial, una Terrassa plena de és plena grisa, una Terrassa trista, una Terrassa plena de fum, doncs sí. Eh, malgrat ara ja es diu la ciutat de les xameneies, perquè ara estan endreçadetes, estan polides, sí. estan arreglades, no? però s'ha sabut doncs, conservar la nostra tradició com, com a ciutat, la ciutat industrial s'ha sabut conservar, però a la vegada donant-li un, un relleu i un prestigi. Uh -huh. I Terrassa, no oblidem que després de Barcelona, és la ciutat que té més modernisme de Catalunya després de Barcelona. No? i tenim en compte que estem a 40 minuts de Barcelona, a moltes poblacions, a molts països fora d'aquí, eh, vas a una capital i et porten amb cotxe amb el tocar amb un altre i estàs 40-50 minuts. Mm -hmm. I et sembla que és el més normal, no? Doncs això ens passa aquí. Però a efectes pràctics, aquesta proximitat amb Barcelona, ens és positiva en el sentit que és un esquer que fa que vinguin visitants bueno. a la nostra ciutat o és un hàndicap perquè les capitals acostumen a acaparar-ho tot? Sí, té les, té les dues vertents. Mm -hmm. eh? Per un cantó estem treballant molt a fons doncs, amb el sentit de que hem, hem, de fer això, que la gent que venen a Barcelona sigui amb aquests grans creuers, sigui per viatges, que les companyies programin un dia a Terrassa, per què? Perquè veuran coses que no tenen a Barcelona, el Museu de la Ciència, la Seu d'Egara, la Masia Freixa, coses que amb la proximitat de Barcelona, però a Barcelona no les tenen. I poden venir a passar tranquil·lament aquí un dia, doncs, en canvi, hi ha altres companyies que diuen no, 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 no els movem de Barcelona, que a Barcelona ja tenim Prou, o teca, cop, no? prou, prou teca per veure. Mm. no? I, i, bé, I els que van de compres, doncs, a, a, a fer el shopping, no?, a comprar fora de mm. Barcelona, la, a la Roca, a la Roca del Vallès, i tot això, però Terrassa, actualment tenim un nivell de botigues prou important i un nivell d'edificis de, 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 de modernistes del Museu de la Ciència, la Casa Masia Freixa, la Casa Alegre de Sagrera, que no ens els acabem, mm. no ens els acabem. Vol dir que per un cantó pot ser bo i per l'altre pot ser dolent, però amb això estem treballant doncs perquè cada vegada sigui més conegut i ens vingui més gent a vegades anant a l'arxiu Tovella o mirant documents sí. antics, mm. veiem que malgrat que encara conservem moltes d'aquestes joies, mm. també n'hem perdut moltíssimes. Sí, Estic pensant ara per exemple amb el grup escolar Torrell, a la, la casa Puigboc, sí, sí. o fins i tot el sí, mateix vapor sí. a Imeriqui Amat va estar sí. a punt de ser enderrocat. No? Sort de la plataforma que va sortir sí, i no? de Salvem-lo, no? Sí. Perquè és que si no hi ja no el tindríem. I tant, i tant. Eh? Sembla eh? mentida que, i no fa pas tants no, anys, no, no. que deixessin perdre aquestes sí. joies, no? Sí, sí. I l'estiu el conjunt escolar Torrella, d'aquí el carregut també, que cantonat amb en Rambla, era preciós. Perquè precisament aquest any, no sé si ho vas veure, els passebristes van fer com a pessebre de la ciutat el gran, que deien, d'edificis emblemàtics de la ciutat. I hi havia l'edifici, uh -huh. li van incloure. I molta gent, que jo vaig escoltar i ho sentia, no sé què és aquest, no sé... Els altres els coneixien a la Casa Alegre, anaven mm -hmm. coneixent l'Ajuntament, però aquest no el coneixien. I, i la gent diu quina llàstima que no el tinguem. O sigui, és un edifici que, malauradament, per fer-hi aquell bloc de pisos que s'hi va fer, que es deixés perdre, va ser un, un error gran. Mm. S'està treballant per tal que la Seu d'Ègara eh, sigui declarada Patrimoni de la Humanitat per UNESCO, sí. mm. eh, Creu que arribarà a bon port aquest projecte? Quins són els principals inconvenients amb els que podem topar? Bé. Sempre quan es competeix amb això es competeix amb altres espais que també aspiren al mateix. No? Però jo penso que s'està fent una feina molt ben feta. Tot és una feina de, de formigueta, de fer papers, d'anar aquí, d'anar allà i d'anar presentant. I jo penso que ho aconseguirem. Ho he, és que veig que ho hem d'aconseguir, vaja. Mm -hmm. Això del turisme eh, industrial també sí. ha funcionat molt bé. Com vostè deia, potser eh. abans no, no ens ho imaginàvem, no. però ha acabat resultant. Bé, Terrassa va ser pionera quan va crear la Xatic, la xarxa de turisme industrial de Catalunya ves que ens podíem imaginar uns anys enrere que anar a visitar una fàbrica podia ser una cosa turística, no? Doncs sí que ho és, i a més a més és molt important, no? I així com nosaltres ho vam entendre, també ho van entendre els municipis que ràpidament es van adherir a la xarxa i que conformem un conjunt de ciutats que cada una té la seva especialitat. Tens Cardona, que el seu turisme industrial són les mines. Tens Cerc, Tabagascan, diversos que són cada un diferent i en canvi el conjunt fa que tinguem més força perquè es poden organitzar sortides conjuntes des de la central de la Xatic, perquè hi ha el club Xatic que ofereix uns descomptes a persones, potser te'n vas per dir alguna cosa ja que ho no anat Cardona, doncs vas a visitar les mines de sal, després vas a dinar a Cardona i només que posis el el, el carnet del Club Xetic sobre la taula, el cafè ja és gratuït, mm -hmm. per pertànyer, sense dir-ho, eh, yeah. per pertànyer al Club Xetic. Uh, després vas a visitar el castell, o sigui que a vegades no ens podíem imaginar que tenim tantes rutes boniques per fer i que les hem de potenciar. Mm -hmm. mm en aquest àmbit del turisme industrial, mm. hi ha un tema que és una mica preocupant. La Generalitat voldria crear un Museu Nacional d'Història sí. fusionant el MNACTEC, mm. el Museu de la Ciència sí. de Terrassa, amb altres dos centres. Mm. Això podria posar en risc una certa capitalitat de Terrassa en aquest sentit? Sí, nosaltres aquest tema ens preocupa. No depèn de nosaltres, no. Aquest tema ens preocupa per això, perquè eh, el deixar de ser el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, que no ens restés visitants, perquè deixem-nos d'històries, cada persona que ve a la ciutat, gairebé fas un consum, tot és, és fer girar l'olla, que dic jo, no? Mm. Una mica, doncs, si fas un cafè, si fas un cafè amb llet, tot dona volum de negoci, doncs, als restauradors, a qualsevol persona. Després, què és una joia? el que tenim nosaltres no ho tenen a cap lloc més de, de Catalunya ni, ni d'Espanya, aquest tipus d'edifici. Tot el que hi ha allà realment es pot veure el funcionament d'una fàbrica, des de baix a les, el, les carboneres mm -hmm. i el carbó, a com funciona, com sortia una peça per vendre-la ja al client. Clar, a part que és un espai molt didàctic, perquè la majoria de visitants que té el Museu de la Ciència són escoles que venen amb autocar, que s'hi desplacen, doncs a part d'això, el que és el patrimoni com a edifici industrial és importantíssim. I nosaltres, com a oficina de turisme, com a turisme de Terrassa, no ens agradaria gens que això perdés protagonisme. Estem treballant i lluitant perquè no sigui així. Mm -hmm. Però és que l'última paraula tampoc la tenim nosaltres. L'oferta mm -hmm. hotelera que té Terrassa en aquests moments és adequada? No. Sí, ara hem de dir que sí, doncs perquè tot i malgrat haver desaparegut l'hotel vapor, vapor, vapor Gran, del mm. Vapor Gran, que va ser una llàstima, va començar amb molta il·lusió, però, evidentment, els que fan hotel i fan per fer negoci i el negoci no els va sortir pues, tal vegada com pensaven. No? Terrassa cada vegada està demostrat que va tenir més demandes, més per proximitat a Barcelona, mm. perquè Barcelona es plei sobretot quan hi ha convencions i quan hi ha unes fires d'aquestes tan importants, la telefonia, d'altres coses doncs els espais de Barcelona queden curts i venen a Terrassa. Però Terrassa també s'està convertint en un... Ara aquest cap de setmana tenim la mitja marató. Doncs s'han fet packs de turisme perquè, a través de l'oficina, hem contactat amb els diferents hotels, tant la Mola com el Don Càndido, com el Terrassa Park, doncs per, per dir, molt bé, veniu a veure Terrassa el dissabte, eh, la visita guiada a la Seu d'Ègara, el sopar a no sé on, Uh, si voleu anar al cine, a l'oferta de cinemes, dormim a un hotel i l'endemà, la mitja marató. I hi ha una colla d'hotels doncs, que també ofereixen menús pel diumenge amb uns preus doncs, que estan bé, per uns preus de festa, uh -huh. però que són assequibles. O sigui, s'ha d'intentar fer packs, s'ha d'intentar posar-te uh, en els diferents events que tenim a la ciutat. Això també ho fem per la Fira Modernista, uh -huh. també fem packs d'aquests. I, i, i bé, intentem, mutuament, penso que ens enriquim, ens enriquim mm. i ens ajudem. La ciutat s'enriqueix amb més visitants i els hotels o els restauradors s'enriqueixen també, s'enriqueixen amb el sentit de, de fer-se molt rics, però vull dir que és, sí. és una contraprestació... Es, es, es crea un dinamisme, econòmic, no? exacte, exacte, que és el que pretenem mm. en aquests temps que estem. El que pretenem és que hi hagi moviment econòmic, mm. és una manera de sortir de la crisi. I a través del turisme i la restauració és un punt important, perquè aquestes persones que venen a passar el cap de setmana i a ja diem així, passegen per les botigues nostres, que a Terrassa tenim un centre comercial que està molt bé. Llavors, també això és bo. I també, doncs, per exemple, amb l'hotel que està més lluny de la ciutat, l'hotel La Mola, hi ha uns descomptes, les botigues, amb el taxi. Uh -huh. Que si han de tornar amb taxi, tenen una bonificació, tenen tant per uns euros de descompte. O sigui, tot Fórmules és... imaginatives, diguem. exacte. No? Que... És incentivar la venda des de qualsevol punt, des de qualsevol mm. tema. Vostè té àmplies responsabilitats a l'Ajuntament. Ara sí. hem uh, parlat de turisme, canviem, mm. si li sembla, de bloc i entrem sí. a solidaritat i cooperació. Sí, Podem afirmar que Terrassa és una mm, ciutat especialment solidària o és un tòpic una mica autocomplent? Això? No, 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 no. No ho és? No, no. T'ho puc assegurar mm. que Terrassa és de les ciutats més i més solidàries que conec i que he conegut al llarg de, de molts anys. Terrassa eh, és una ciutat que només falta que li apuntis que un col·lectiu està necessitant alguna cosa, en aquest cas, en aquests moments, doncs, diners i així, perquè de seguida surti un grup, una entitat, vamos a hacer un festival, farem un festival, farem això, farem mm. allò. Jo porto gairebé tres mesos que cada cap de setmana vaig a dos, tres festivals organitzats per diferents entitats en benefici, doncs, o del rebost, o d'alguna entitat. Eh, aquesta setmana, doncs, un dissabte a la tarda, a Tano, que es va fer en el centre cívic a Balí Estranger. Tano és una entitat solidària que pertany al Consell de Solidaritat i que porta nens d'Ucraïna. I estan aquí un temps, durant aquest temps que estan aquí, els hi fan revisions mèdiques, els hi fan bueno, tot el que necessiten, no? doncs feien un festival fet per mateixos nanos que estaven aquí i per alguns altres, ens van voler significar una mica els problemes que es trobaven quan arribaven aquests nanos. Un exemple molt fàcil era que una nena deia oh, no, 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 demanava una cosa i la que l'acollia, els pares que l'acollien aquí a Terrassa, no l'entenien però bé i deien no, no, és que a la piscina no hi podem anar fins al cap de setmana i no, no, no l'entenien. Llavors va venir la persona que coordina tot aquest grup de, de nens i nenes de Tano i diu no, o si sigui, és el que està demanant és, són taronges. Eh? O sigui que sí, sí. a la confi uh -huh. i van anar fent diferents escenes així uh -huh. i que va estar molt bé. I ell de matí hi havia un altre festival solidari en el Teatre Principal per Prodis i Oncolliga, dues entitats però conegudes uh -huh. I qui i qui actuava? Doncs bàsicament la societat Nova, eh, Alcalà la Real i van participar Prió de Córdoba, Nova Cartella, cantant la cantant Manoli, el Toni, vull dir que mm. la gent aviat que se'ls hi demana solidaritat hi hi apunten, són. Eh? i són, sí. i l'entrada valia 8 euros i el principal era gairebé ple. Mm. Vull dir que tota aquesta gent sabien que el que anaven a fer aquell dimec del matí era col·laborar per ajudar aquestes entitats que en aquests moments ho estan passant malament perquè s'estan restant ajudes d'altres administracions que haurien de rebre i les han retallat. Llavors. Com està afectant la crisi a l'actitud solidària de la gent? En diversos fronts, em refereixo. Per exemple, quantitativament, ajuda més o menys sí. que abans. Pel que fa a la destinació d'aquest sí. ajut solidari, I... es fixa potser més en el quàrmoni o tant en el tercer? O no, bé, no ho podem afirmar? Se'ns va criticar i a vegades hi ha gent que no entén prou bé, que ens diu que amb les necessitats que hi ha a Terrassa, com és que encara ajudem el tercer món, no? o Cuarmon, no sé. Doncs uh, bé, uh, des de l'Ajuntament defensem que les necessitats i prioritats dels nostres terrassencs i terrassencs estan cobertes a través de serveis socials. En aquests moments jo diria que no hi ha cap família que passi gana que tingui un sostre exclusivament per ell, això ja és diferent, degut als desnonaments que s'han de ficar en cases de familiars o han d'anar a pisos d'acollida o així. Mm però que passi gana, a veure, està molt regulat per serveis socials la quantitat de bosses de menjar que es dona per família, si són quatre, si són cinc, això es, es està solucionat. Llavors pensem que si aquí els nostres conciutadans tenen el mínim imprescindible per menjar, fora d'aquí no ho tenen. Vull dir que, per tant, a vegades hem de ser tenir una visió més àmplia i de dir, bé, aquí ho estem cobrint i, i hem dedicat una partida cada any molt important i aquest any 2014 en el pressupost és que aprovarem provarem demà mm. i dediquem 3 milions més per ajuts d'aquests d'emergència i mm -hmm. tot això, vull dir que ho estem complint. Doncs també és lògic que ens en recordem de les persones que viuen lluny de nosaltres i que ho tenen molt pitjor. Mm. Mm? Aquesta crisi està sí. tensionant. Liri, sí, però la crisi acabar, no. no. La crisi afecta... Amb que, eh, que el ser la de de solidaritat, evidentment, parles a moltes entitats i diuen, ens han minvat el nombre de socis que teníem, perquè pagaven una quota mensual de 10, 12, 15 euros. Això ha minvat, evidentment. Esclar, una família, si eren dues persones que treballaven i ara s'ha convertit en una, perquè un està a l'atur, o els dos, o així, el primer que deixen de pagar són aquestes coses extres. No? Mm. També hi havia moltes entitats que feien sopars solidaris, en què s'havien de pagar 20, 25 euros per anar al sopar, s'han deixat de fer. Perquè, clar, en una família que vagis dues persones o quatre amb un sopar solidari i has de gastar 100 euros, potser aquests euros menys tota la setmana. Mm -hmm. O sigui, s'ha vist disminuïda la solidaritat amb aquest tema. Però no quan hi ha hagut, com ara el o com ara hi ha hagut... Mm. Eh, dir, quan hi ha la Síria, quan hi ha hagut aquestes catàstrofes importants, mm -hmm. la gent és molt solidària. I per quin tipus de, causes s'acostuma a mobilitzar més la gent? Catàstrofes naturals, sí. conflictes bèl·lics... C catàstrofes naturals, molt, molt. molt. Nosaltres a l'Ajuntament tenim sempre un, obert un compte, que és Terrassa Solidària, que moltes vegades està inactiu, no s'arriba a tancar mai, i quan hi ha alguna circumstància d'aquest tipus, doncs el compte s'activa, per dir-ho així, mm. no? Es van fer publicitat i tal. El que passa que, malauradament, avui dia tenim les notícies tan, tan, tan ràpides que una notícia a la que deixa de sortir per la sí. televisió mm. ja no és notícia, sembla que allò ja s'hagi acabat. Perquè ja te'n surt una altra? ja baixa del pedestal aquella, perquè ja n'entra una altra igual, similar o pitjor. Clar, no? Les mitjans de comunicació ens en fem molt ressò en un moment en què es produeix, clar, però de cop i volta desapareix. Perquè no? en surt una altra, uh -huh. i clar, aquella ja desapareix. Ara mateix, quan hi va bé això de Sídia, doncs eh, vam reactivar el compte, però és que en el mateix moment Creu Roja va obrir en compte, van ser moltes entitats que van obrir en compte, i llavors, clar, els diners que s'han recollit des de Terrassa Solidària no han estat gaires, però és que hi havia molts fronts oberts pel mateix mm. destí, molts comptes oberts well. pel mateix destí. Mm. Llavors, clar, si sumem, aquí sí que hi ha quantitat de diners que han donat els terrassencs, malgrat les circumstàncies que estem patint. Mm. Clar, això s'ha de tenir en compte. Si ens hi fixem bé, veurem que moltes entitats solidàries i mm. ONGs vehiculen els seus ajuts a través de les dones. Sí. Això és casualitat o és fruit d'una decisió molt meditada? No, té una mica d'explicació. A veure, en aquests països de, del sud, i, tu, i ho conec per experiència, l'home de la casa era el que havia de sortir a buscar els diners i a treballar. I arribava i donava els diners que li semblava anar a la dona. La dona és la que els havia d'administrar, cuidar dels fills de la casa i, i portar, per tant, portar a l'administració. La qual cosa vol dir que ella estava molt més acostumada a posar menjar per 5 persones et diem, amb euros, amb 5 euros, uh -huh. que l'home, l'home diu, amb 5 euros no en tinc per res. En canvi, la dona era capaç de fer una sopa, de fer no sé què, i posar un plat calent a taula amb aquella ínfima quantitat. I després, perquè les dones són molt més serioses i a l'hora de fer un, micro, un microcrèdit o tornar, elles són molt responsables i uh -huh. saben que allò ho han de tornar. Que allò no se'ls ha donat perquè sí. Un microcrèdit, en aquesta... Doncs eh, per màquines de cosir, per eh, començar una petita empreseta, per anar engegant una manera que, que els sigui la seva manera de poder funcionar, de subsistir mm -hmm. després, perquè del que es tracta, més que d'anar donant sempre, penso que és de dir, us posem uns mitjans, exploteu-los i treballeu, però no que em vinguin, que em vinguin, que em donguin. No, a mm -hmm. la vida tots hem de treballar i per tant, el que és bo és ensenyar amb tipus cooperatives o amb tipus petits negociats de persones, amb, donant una vaca, donant una búfala, el que sigui, doncs, uh -huh. perquè puguin ells tirar endavant i puguin sortir-se de, de les de la manera que estan vivint. A vegades les mateixes ONGs reconeixen que tenen tendència a fer cadascú la guerra una mica pel seu compte, uh -huh. que falta potser un xic de visió global o de, de coordinació entre elles. Bé, I estaria d'acord? Uh, uh, bé, la guerra pel seu compte no. O sigui, de portes en fora, pot semblar que les ONGs estan descoordinades. Les ONGs no estan descoordinades, però les ONGs, el que hi ha entre elles mateixes és un gran desconeixement. Elles, entre elles, cada una d'elles està molt organitzada, uh -huh. eh? molt coordinada, té molt clar el que vol fer, el projecte que presenta, cap on va, quina és la seva contrapart allà i tal. Però llavors ignora doncs, que en la mateixa ciutat tenim una altra ONG que treballa pel mateix país. Què passa? Que és clar... Uh, és cada un volem el nostre. Si un ha creat una ONG perquè ha conegut en un moment donat una circumstància que ha anat a un país i ha vist allà, i ha dit, doncs, crea una ONG per ajudar això. Clar. Clar, que et vingui un altre i et digui, no, però és que ara podríem ajudar aquell. Clar, això no agrada gaire, vull dir, si Clar. tu et vols comprar un cotxe, no estaràs d'acord potser compartir-lo amb sis persones. Mm. Serà el teu, encara que l'hagis de pagar en tres anys, no? Mm. Perquè et vingui un altre i digui, no, mira, el pagarem sis mesos, però el tenim una setmana cada un. Mm. No t'agrada. Eh? Sí, sí. O sigui que, és clar. Eh, ara, precisament, hem començat a treballar un pla de, de desenvolupament del, del, de, de, del Consell de Solidaritat, anàvem amb un pla marc, diguéssim, un pla de, de l'any 2007-2011, l'havíem acabat, i ara estem fent un nou pla, amb més visió de futur, però per què? Perquè les mateixes entitats es coneguin més entre elles, es relacionin més mm -hmm. i puguem cada vegada acotar més sí. cap on treballem. I a la vegada també fer un servei més transversal amb els diferents departaments de l'ajuntament, mm -hmm. perquè si ara volem organitzarem properament una exposició sobre la pau, no és una cosa de solidaritat, la pau és una cosa de tot el món. Clar. Per tant, és una cosa que que altres departaments també s'hi poden implicar. Poden, no? poden implicar mm -hmm. i això és el que pretenem, una mica, mm -hmm. eh, que tothom vagi veient que la solidaritat no és cosa d'una sola regidoria ni d'una sola regidoria. Una, una filosofia que ho ha d'impregnar tot, digue'm. Ah, exacte, mm -hmm. exacte, vull dir que és una mica diferent. Ens queden uns dos minuts de, de programa, sí. senyora Casals, que voldria aprofitar per fer-li una darrera pregunta. Mm -hmm. Encetem un altre bloc, en aquest cas. La setmana passada va ser realment complicada pel, pel PSC mm -hmm. arran de la petició que el Parlament de Catalunya va fer al mm -hmm. Congrés dels Diputats sí. de la transferència de la facultat de fer referèndums en virtut de l'article 150.2 de la Constitució. Sí. Això ha tensionat molt el PSC, el seu sí. partit, eh, amb el no imposat per no. Uh, Pere Navarro, sí. hi ha hagut doncs, uh, trencament de disciplina per part de tres diputats, el senyor Àngel Ros ha abandonat no. el seu l escó. Sí. Com, com viu vostè tota aquesta situació que s'està produint dins de, sí. del PSC? Per on creu que passa la solució? Home, la veritat no m'agrada. No m'agrada perquè penso que i això ho dic a títol personal, eh? penso que el dret a decidir el tenim. Llavors, el més coherent, a la meva manera de veure, hauria estat de dir, doncs, votem, i si no, ens abstenim. Però llavors, el dia que arribessin les votacions, ja cadascú farem el que ens convingui, no? Si hem de votar sí i hem de votar no, o si hem de votar el que, el que ens calgui. Però en aquests moments, eh, jo no ho sé, però em fa l'efecte que que no és bo dividir, i en aquests moments estem dividint el partit. I a mi sempre m'ha agradat més multiplicar i sumar que no pas restar i dividir. Mm -hmm. I per de la manera d'actuar que s'està fent i el que sembla que es farà en un futur, doncs això ens portarà a divisions internes que no ens ajudaran gens a ningú, ni a la ciutat de Terrassa, perquè, esclar, bueno, sempre trobes llavors el, el, el detorn que et ve a fer la, la cizanya, no? a ficar mm -hmm. la, la, la forquilleta per dir-te... Ai, Bé, personalment no m'agrada, ja ho dic, i, i no sé com s'acabarà, I, i penso doncs, de que hem d'intentar fer-ho el millor possible, perquè el PSC és un partit que és el partit de, que és el que veia més per, la, per, la, per les necessitats socials de les persones. Es van aconseguir, durant l'època dels socialistes, vam aconseguir molt la llei de dependència, i ara tots aquests valors els estem perdent, i ens estan doncs, abocant a que fem assegurances privades, a que no sé què, cap a la jubilació... Tot això no és voler el millor pel poble. El millor pel poble l'aconseguirem, però l'aconseguirem entre tots, i d'una manera calmada i, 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 pensant amb el cap. Que a vegades no et pots deixar pel impuls de dir, fem això impulsivament i fem-ho, no, no. Hem de ser coherents i pensar més enllà que el temps no s'acaba ara, que hi ha molt temps per endavant, i que a vegades ens convé saber renunciar a un tema per aconseguir-ne un de millor i de més ampli. Mm -hmm. Doncs molt bé, senyora Teresa Casals, regidora de Turisme i de Solidaritat i Cooperació Internacional, gràcies per les seves reflexions, per l'entusiasme amb què ens les ha explicat, i fins a una altra ocasió. Molt bé, quan vulgueu. I a gràcies. tots vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.